Bé, molt bon migdia a totes i a tots. Intentaré ser breu perquè sé que porteu força estona aquí. Primer vull agrair a la Diputació que hagi comptat un guany a mi per fer de jurat d'aquest concurs de microrelats que ha portat per títol La biblioteca porta el coneixement. No és fàcil ser jurat d'un concurs de micro o macrorelats, com li vulgueu dir, perquè precisament escriure no és fàcil i per tant jutjar l'escriptura és gairebé tan difícil com escriure. En tot cas, com a membre del jurat, juntament amb en Jordi, en Jaume, la Mariona i la Mònica, estem molt contents perquè heu estat 65 els participants que heu enviat a relats al concurs, amb un total de 98 històries, o sigui que vol dir que més d'un de vosaltres ha escrit més d'una història. Conec aquesta por de trencar la pàgina en blanc i sembla un tòpic, però no ho és. Vull felicitar-vos a tots i dir-vos que encara que no hagueu guanyat, heu guanyat perquè és tan important crear quelcom del no-res que a partir d'aquí tots són guanys. Dit això, tenim tres premis, vam arribar a l'acord de tres premis, però hem volgut fer, a banda d'aquests tres premiats o tres premiades, val a dir que us presentàveu amb pseudònim, així que no sabem qui sou, no sabem el vostre gènere tampoc, hem volgut fer això, tres mencions especials de tres relats que, malgrat no ser guanyadors, i com us dic que hi va haver moltes discussions i discrepàncies, vam acordar que mereixien destacar damunt dels no guanyadors. La tercera menció que destaquem és pel relat Un dia qualsevol. En aquest cas, no sé per què, sí que sabem que és de Sílvia Andrés Serna i sabem que avui no pot ser nosaltres perquè està malalta. La segona menció és pel relat Laberints, de Jordi Bosch i Canalies. Jordi, que crec que és aquest relat. Devorar el libro, literalmente. Si lo comía, se aseguraría para siempre todo lo aprendido, sentido, vivido con él. Una idea paranoica y obsesiva que se había convertido en rutina. Para entregar, asintió, no sin evitar un gesto de renuncia. Se dirigió a la estantería con sensación de hambre. Aquest relat és d'algú que l'ha signat com Carson, és un dels tres relats. Un altre relat que hem considerat que mereix premi es titula La pescadora. La Gina, la bibliotecària, va agafar el llibre del prestatge. Tenia el llum negre, sense títol. El va obrir i va veure que totes les planes estaven en blanc. Una brometa d'algun graciós va renovar dirigint-se al Jaume, un jubilat habitual del centre. Si el vols, te'l pots quedar. Ell va agafar el llibre i va murmurar un agraïment. L'endemà, la Gina va somriure quan el Jaume li va dir que havia començat a escriure les seves memòries. Ara havia de decidir a qui posaria el proper esquer. Signat, Sarnayura. I el tercer relat que considerem que ha de tenir i que té premi es titula Exaego. Un lliurament molt divertit. El president s'ha entrebancat amb el sari de l'avançaïr, ha caigut a Sant Aribal i per acabar-ho de robar, un cop recuperat, el petit casí, que no s'ha desenganxat de la seva germana, no li ha volgut donar de mà cridant que l'home la tenia suat. Demà, a
la biblioteca, ho celebrarem com cal. La donació de la meitat dels 60.000 del Sant Jordi són el seu agraïment per haver-la aguantat tantes tardes a la sala infantil, perquè mira que anirà de pesadeta la nena. Signat LMBA. Així doncs, podem veure la pregunta. Aquests són els 10 relats d'un total de 95 que hem considerat que mereixen premi, i ara sí, despatllem els autors, esperem que surti i ens desvetlleu qui sou, i l'Olga. Tu no surts? El tercer premi és pel microrelat Hambre, autor o autora que es va presentar amb el pseudònim Carlson. Carlson, qui és? Per tancar